El Cap de Creus. Estem a la mar de Munt, al Cap de Creus, on els barrancs es precipiten sobre penya-segats i platges. Estem a la part més oriental del nostre país, allà on surt el sol i els Pirineus s'agenollen davant la mar. La previsió va donar nord i efectivament ja bufa la tramuntana. La tramuntana neteja el cel de núvols i ens aporta llum, i la llum accentua el relleu, el contrast i el color. Els colors m'estimulen a expressar-me amb vitalitat i energia. El riu Reina, que ve dels Alps, o ve el riu del Canigó o dels Pirineus, com el Pec, arrosseguen troncs, canyes i arrels fins a mar, i la tramuntana els transporta fins al Cap de Creus. Aquests elements desgastats, esculpits per la natura, han adoptat formes capritxoses, formes que em suggereixen i a més a més que m'emocionen. A la calma i a la platja els selecciono per portar el meu estudi i del meu estudi fins a aquest indret. M'agrada treure el context d'aquests objectes trobats que l'atzar ha portat a les meves mans, per recuperar-los i donar-los vida, amb llum i color. La Reina al Cap de Creus ha estat un projecte senzill, d'un treball sensible i alhora apassionant. Gràcies, com sempre, al temps, a l'observació, calma i a la meditació. Ha valgut la pena portar aquests objectes senzills de la Mediterrània fins aquí, abans de ser cremats en el racó d'una platja i convertir-se en fum. En aquest cas, el fum s'ha convertit en color, en composicions decorades de línies irregulars, música i poesia. Gràcies.